estona i potser no parlaríem. Sí que la seva disponibilitat, la seva generositat, veureu també, doncs, jo penso també en el tema de l'entusiasme i l'alegria en la professió i en l'desenvolupament de la professió que hem escollit, perquè és importantíssim, doncs, a l'hora de tenir en compte, doncs, aquelles virtuts, no?, que han de tenir els professionals per enfrontar, doncs, el que suposa l'acompanyament a les persones, i més tenint en compte, doncs, les situacions de, en aquest cas, adolescents i joves, doncs, que han migrat sols, que tenen una situació, doncs, de, molt complexa, amb un entorn que no ens ho posa fàcil, que hi ha tota una sèrie de condicionaments tècnico-polítics en què també ens constrinyeixen en tot el que és la relació, el vincle necessari i la feina que volem fer per acompanyar els seus processos d'autonomia i emancipament. I, per tant, doncs, no podia començar d'altra manera que agrair-los, doncs, que s'hagin embarcat amb aquesta taula. Sí que els tres, quan en parlàvem, no, dèiem, ostres, podríem estar molts i moltes parlant d'això, no? De dir, per què nosaltres i no altres, no? I el fet era dir, bé, doncs, que plantejàvem aquest espai com un espai de compartir experiència, d'aquelles reflexions i també, més que també receptes màgiques, sinó a propostes de coses bueno, que ens han funcionat, que coses que no, com també el nostre posicionament a nivell professional davant de situacions que se'ns estan generant, davant d'un context que nosaltres ja dèiem que atendre aquests joves és difícil perquè ja tenim una limitació de temporalitat que apreta molt, en tant que no podem donar expectatives de que estarem més enllà del temps que podem estar. I això, en un repte que ja tenim de dir, estem prou preparats, hem sortit amb una formació, una experiència suficient com per poder atendre situacions complexes i molta especificitat que ens requereixen moltes vegades les situacions que ens plantegen a aquests adolescents i joves. I en tot aquest, jo crec que inquietud que molts, doncs, tenim, hi ha persones, doncs, com el David i la Paula, doncs, que jo penso que tant un com l'altre, doncs, aquella inquietud de la reflexió, del compartir, de socialitzar el saber, de la formació, no? Perquè mai ens dona la sensació de saber-ne prou, no? I per mi això és una virtut en tant que garanteix que millorem cada dia l'atenció que podem donar a les persones a les que acompanyem. I en aquest sentit, doncs, aquí els vaig convidar perquè poguessin estar amb nosaltres. Doncs us presentaré una mica el seu currículum, allò abreujat. Si em deixo res, Paula o David, ja ho afegireu. Doncs, a veure, la Paula és diplomada en Educació Social per aquesta universitat. Després, doncs, amb aquesta inquietud formativa, té un màster en Programació Neurolingüística, un postgrau en teràpia breu i estratègica. En aquest moment, ella està desenvolupant la seva tasca com a coordinadora del Centre de Dia d'Arxabab, que després, doncs, ens explicarà, ens donarà més detalls de quines són les funcions i com funciona el recurs. La seva experiència professional tant és en centres de residencials i en centres, en aquest cas, doncs, a territori, m'he dit, diguem-ho, en entorn, digueu-li com us sentiu més còmodes. Vale? També tot un tema que ja té és tot, també desenvolupament la seva tasca com a psicoterapeuta en una consulta privada, per tant, compagina aquestes dues activitats en aquest moment. D'altra banda, doncs, també és una persona que està implicada en algunes accions formatives, com a formadora i de més en relació als joves migrants. En David, bueno, en David és un dels nostres docents del postgrau, com que ja us ha comentat abans la Núria. I també és diplomat en Educació Social, també per aquesta universitat. Després també, doncs, és llicenciat en Psicopedagogia. En David també té una llarga trajectòria i experiència tant en l'àmbit d'infància sense sensellarisme, que és un moment professional també amb la justícia, és una persona amb un perfil força polivalent. I darrerament, en el que ha estat més especialitzat, ha estat justament amb els joves migrants, tant en centres d'acollida com en pisos d'assistits d'autonomia. Bueno, també la seva trajectòria ha estat com a educador i en aquest moment, doncs, assumint temes de direcció en les darreres etapes. Sí que és important que tots dos, jo penso que també van tenir un pas en la seva trajectòria pels sistemes de protecció a la infància i tant com l'altre
doncs, van a estar en centres residencials d'acció educativa. Això doncs, permet tenir una talaia privilegiada per veure el sistema des de diferents angles i, per tant, des de diferents perspectives, que poden fer en determinats moments vincular reflexió i entendre potser millor, no?, els difícils encaixos o les, i també les diferents funcions i encàrrecs que tenim els professionals en funció dels dispositius que ens toca desenvolupar la feina. Doncs, no sé si voleu afegir alguna cosa més als vostres currículums, perquè també podria dir doncs, que bueno, són persones implicades en temes comunitaris i a més, doncs, que, i per tant molt inquietes. Ja els aneu coneixent al llarg de la tarda i per tant vosaltres ja fareu les valoracions oportunes. Doncs, per tal de fer aquest webinar, que vam pensar, doncs, perquè per nosaltres també és una novetat, aquest nou format, amb una taula, doncs, posaríem un got d'aigua, parlaríem prèviament. Doncs ara, doncs, cadascú espero que se l'hagi posat al davant abans de començar. I de fet, doncs, sí que vam dir que havíem d'intentar fer alguna estructura que ens permetés, doncs, desenvolupar doncs, aquesta taula. Llavors, sí que els hi vam proposar, doncs, tres preguntes, no? Per anar-nos situant. La primera d'elles era doncs, què feien habitualment en els recursos, actualment desenvolupen la seva tasca abans de la pandèmia, abans del Covid. No? De dir, una mica posant marcar-nos en quina situació de partida teníem, en totes les seves avantatges i inconvenients, però per veure doncs, quin ha estat doncs, el punt d'inflexió que s'ha hagut de fer en cadascun dels serveis en què ells estan treballant. Després, d'altra banda, doncs, què ha suposat, no? I com s'està vivint el Covid, perquè la pandèmia no ha acabat, o sigui, ja hem acabat allò, el tema del pic, la crisi sanitària, però ara tenim la crisi i el col·lapse dels serveis d'atenció social, que d'això doncs, ara se n'està parlant. Potser se'n parla poc pel gust d'alguns, però sí que és cert que la pandèmia ha posat en evidència tota una desigualtat social que molts ja veien, perquè pels nostres llocs de treball i de carreres professionals ja sabíem d'aquestes desigualtats, però que no a tothom se li feien tan evidents. I d'alguna manera doncs, això ho ha posat damunt de la taula. També les situacions de temes digitals, no? Aquesta desigualtat i aquesta bretxa digital, doncs, que ara preocupa i ens ocupa en relació a què suposarà això per les persones que atenem, perquè la situació sabem que no és la mateixa. De fet, el que plantejàvem era que el confinament no ha estat el mateix. No? També a les que heu estat actius a les xarxes doncs, ha hagut molt debat. Doncs, de parlar o les imatges fins i tot televisives que sortien de com estaven confinades les famílies i com vivien el confinament, que no eren representatives de tot un aspecte de la societat que està confinada doncs, en petits espais, convivint en habitacions molt petites, moltes persones, sense possibilitats de connexió i, per tant, doncs, que no ha estat el mateix per tothom. De fet, la desigualtat ja existia. El tema és si això ens l'ha evidenciat més o és la mateixa que hi havia i que molts no eren conscients o no volien veure. No? I això ens ha posat damunt de la taula. Des d'aquí, sí que vam dir, doncs, bueno, en el nostre cas i que és suposat per aquests nois i noies que estem atenent on hi ha el tema del cronòmetre en els processos era molt important. O sigui, nosaltres sabem que tot el tema de la regularització dels papers, el temps d'atenció que podem donar-los, doncs era un tema que marcava moltíssim els processos i de cop s'atura tot. I aquest s'atura tot, però el seu creixement biològic, que és el que determina una majoria d'edat, que és el que després ens marca també uns anys on potser podem fer un esgarrament de mesura, no s'atura. I en aquest sentit va ser com ens vam emmarcar doncs, per poder fer la xerrada d'avui. Jo no us voldria entretenir més, no? Explicant-vos, vull deixar-los veu ja a la Paula i en David, que ells des de la seva experiència i des de la seva perspectiva compartiran amb tots nosaltres doncs, com ha estat tot plegat. Sí que acabaran amb tot un tema de i a partir d'ara què? No? Perquè el que sí que és veritat és que estem parlant de noves normalitats, no les hem qüestionat, no? Aquell normal, normalitat sempre entre cometes, no? Què vol dir ser normal, no? O què vol dir una normalitat, la normalitat d'aquí, no? I des d'on, no? Però sí que és cert que el punt de partida del que tots, per això volíem començar en quin era el nostre punt de partida,
el nostre punt de partida abans serà diferent al que ens trobem i al que haurem d'estar demà. I per tant, doncs, davant d'això, doncs, com ens posicionarem o quines preguntes ens hem de fer per intentar trobar respostes. Doncs sense més dilacions, ara ja passo la paraula a Paula i en David. La Maria i jo estarem pendents del que aneu dient pel xat, també per recollir doncs, una pregunta, intervenció que puguem traslladar-los després a la taula. Doncs crec que és la Paula qui començarà i després doncs, en David seguirà amb la primera qüestió, que és des d'on partien. Vale, Maite, gràcies per la presentació, primer de tot. Bueno, el meu punt de partida, d'Arxabab, no? D'Arxabab a lo que veníem fent fins que no va aparèixer tota aquesta situació, és un centre de dia destinat a joves migrants entre 18 i 21 anys que estan en situació de carrer o d'extrema vulnerabilitat. Vale? Aquí ens obre una amalgama que en funció del context social, econòmic, polític, va canviant una mica les característiques dels joves que van arribant, perquè pot ser quan parlem d'extrema vulnerabilitat que realment estiguin en situació de carrer o que estiguin vivint, per exemple, en un alberg municipal, però sí amb molt poques expectatives de futur en quant a habitatge i altres àmbits, no? Llavors, el que nosaltres oferim com a recurs és un centre que està obert només de dia, obre a les 9, tanca a les 8. Oferim els tres, per una banda, oferim serveis més de caràcter assistencial, com són els àpats, un servei de bugaderia, de dutxes, de consignes perquè puguin deixar les seves pertinences i també tot el tema de documentació, poder-lo custodiar. I per l'altra banda, una atenció que intentem que sigui el màxim integral a partir d'un equip multidisciplinar que tenim, tinguent com diferents àrees d'atenció que són des d'infermeria, psicologia, psiquiatria, treball social, teràpia ocupacional, tota l'àrea socioeducativa que porten els referents de cada jove i bueno, som un equip com molt gran perquè oferim moltes coses a la vegada, sempre intentant-nos com ajustar o adaptar en el moment i la situació que arriba cada noi, que cada un arriba en un estat diferent i intentem com transitar i acompanyar-los cap a un procés d'autonomia per la seva integració social i, ojalà, futura laboral. Això és el que estàvem fent fins ara. Molt bé, doncs jo, primer de tot, gràcies per la invitació també, la faig extensiva, com ha comentat la Paula. Penso que quan ens ho vas proposar, Maite, doncs em semblava interessant i enriquidor i plantejar-ho també com una mica de debat, perquè, com bé has dit, moltes persones podrien estar avui aquí parlant d'això, perquè són molts els professionals que estan en l'atenció directa i que precisament tenen moltes experiències en aquesta situació de pandèmia que mai abans havien viscut. No? Jo actualment treballo a Càritas Diocesana de Barcelona i sóc el responsable del projecte Joves Migrants, que actualment es concreta en 5 pisos. ¿Vale? Els 5 pisos, en un d'ells és un pis assistit per a adolescents i joves menors d'edat, que estan tots ells ubicats a Barcelona i està vinculat a la de Gaia, en aquest cas, aquest pis de 6 joves. I després tenim 2 pisos amb l'àrea de suport al jove, de 18 a 21 anys, a Barcelona també. I després també tenim ara mateix 2 pisos que aquests depenen directament de la nostra entitat i que són per a joves que, com sabeu, surten del sistema de protecció sense haver estat tutelats o sense la documentació com per poder iniciar un procés de treball, en aquest cas amb el Consorci de Serveis Socials o l'àrea per a joves extutelats. No? Són aquells joves que com sabeu, doncs han d'esperar 3 anys a poder fer l'arrelament i durant aquest temps doncs, han d'anar encarregant la motxilla. No? Llavors, una mica el que fem és això, estem parlant de recursos residencials per a joves de diferents edats i en situacions administratives també diferents, amb plans de treball que, al igual que es fa d'Arxabab, doncs, pretenen un procés d'autonomia per a la inserció social i laboral d'aquests joves
uns amb més possibilitats i altres amb menys, perquè en el moment que estàs documentat o no, la cosa canvia radicalment. I una mica el nostre dia a dia és aquest, fins que arriba el Covid i, enllaçant ja amb la segona pregunta, penso que per mi el punt de partida és doncs, que no és el mateix estar confinat a un pis que estar confinat a un centre. No? Ahí lo dejo. Vale. David, vols que expliqui jo com ha trasbalsat tot això a Darshabab? Que és... Sí? Sí. A partir vale. D'aquí, no? Hem fet una mica el mar d'on venim, llavors arriba l'estat d'alarma, no? I sí. Comencem el dilluns, la vida continua, la vida segueix, som un servei essencial, el Covid ha tingut coses molt dolentes, però també hi ha hagut oportunitats i coses a rescatar, no? I una d'elles, per exemple, per mi ha estat la de visibilitzar doncs, també que la nostra és una feina essencial i igual que abans hem dit, no? S'ha visibilitzat la pobresa que ja existia, s'han visibilitzat les persones sense llar, s'han visibilitzat els joves migrants i la nostra professió essencial. Bueno, jo en aquest sentit crec que l'impacte que tu i jo, bueno, i els joves que acompanyem hem viscut des dels nostres recursos és com diferent, només pel fet de que tu estàs atenent amb un caràcter residencial i nosaltres no, no? Nosaltres, bueno, ho que vam viure tot aquest, bueno, aquesta notícia d'una manera com molt brusca, molt no, molt com de cop, no, tenies la sensació de ir a salto de mata i que t'estaves enterant d'algú que havia de passar ja per ayer, saps? Llavors, en aquest aspecte, bueno, màxim agraïment als joves perquè va ser per mi una grata sorpresa quan vam començar com a donar com tota aquesta la informació en aquests joves, no? I que es declarava un estat d'alarma i que havíem d'estar tots confinats i bueno, és que bàsicament nosaltres des de els joves que tenem que estan en situacions molt precàries, no? Començar a una mica investigar, explorar on creien ells que podien confinar-se i si tenien recursos immediats en aquell moment, perquè sí que teníem a joves que potser això, no? Estaven en un alberg o que estaven vivint, que ja ho sabíem, en algun pis ocupat o en harbes, en assentaments a la ciutat, i llavors bueno, va ser com desplegar tota aquesta informació i averiguar quins d'ells es podien quedar confinats, uns en llocs més dignes que els d'altres, així de clar, no? Però havíem de treballar amb el que teníem. I tot era com d'un dia per l'altre. Llavors, ens adonem per una altra banda de que nosaltres tampoc ens podíem mantenir oberts en el mateix format que fins ara, perquè no podíem mantenir ni les distàncies de seguretat, perquè quan nosaltres tenim més joves simultàniament en el dia, doncs pot ser en el moment dels àpats i podem arribar a tenir una trentena de joves i això ens era impossible poder-ho mantenir, amb el que hem de canviar la manera en com els atenem i tota l'atenció i l'acompanyament que fem. No? Llavors, al final, en resumides cuentes, acaba sent obrim al migdia per fer el repartiment d'àpats que els donem tots d'una sola toma, esmorzar, dinar i sopar. Els joves venen, han de fer una fila a fora, al principi amb un dispositiu de la Guàrdia Urbana que ens ajudava com a mantenir la distància de seguretat en el carrer. Se'ls atenia la infermera, ha estat i està durant tot aquest temps atenent també per poder atendre algun jove que pogués donar possibles símptomes del Covid. I llavors habilitem línies de telèfon per poder seguir fent tot el seguiment que fèiem amb els joves i tota la contenció que ara mateix requeria tota la situació, però d'una manera, doncs això, no? Online, per telèfon o com fos. Llavors, clar, això ens ha canviat radicalment la nostra manera de treballar. Llavors, com hem viscut de bones a primeres tot aquest canvi? Bueno, com tots els canvis, aquests impliquen guanys,
i a la vegada impliquen pèrdues, i era una cosa que sentíem que havíem d'assumir, no? Que s'estaven prenent com unes mesures en clau de protecció, en clau d'emergència, en clau de preocupació per ells, per la ciutadania, pels que estàvem treballant, en clau de cura, però que a la vegada molts d'ells, en els llocs on s'han hagut de confinar, de cop ha suposat, doncs, que s'accentués la soledat, la pèrdua d'intimitat, la pèrdua d'un lloc de referència on et sents pertinent, la pèrdua del contacte amb les persones amb qui et sents acompanyat i t'atenen cada dia, bueno, de llibertat, de que cada cop s'aturés la teva situació administrativa, els itineraris formatius que els acosten a una futura integració social i laboral, no? Llavors, bueno, les pèrdues, els costos que ha tingut aquest canvi, malgrat ens hem hagut d'afrontar tot això i de donar resposta a lo més immediat, els costos estan allà i els hem hagut també de sostenir i acompanyar. Jo en aquesta part, en l'impacte del moment del Covid, jo m'agradaria destacar tres idees, no? La primera, com coincidint totalment, tot i que, com bé has dit, és diferent quan parlem de joves en situació de carrer, que és situació residencial a un pis d'acollida o d'autonomia, com li vulguem dir, però sí que estic d'acord completament en el fet aquest que a nivell residencial els joves ens han donat una lliçó i s'han adaptat molt millor del que mai haguéssim imaginat en aquesta nova realitat en la que aquest virus ens ha portat i que s'ha traduït en una crisi sociosanitària sense precedents coneguts per a nosaltres, no? Els joves s'han adaptat, fins i tot hem descobert potencialitats que desconeixíem, però això també ha passat a les nostres cases, no? Allò de que si tens fills, doncs els has pogut arribar a conèixer millor, fins i tot, no? Perquè trenques la rutina, has tingut un canvi brutal. Penso que la influència dels mitjans i les xarxes socials habituals de comunicació, YouTube, Instagram, WhatsApp i tal, han permès que s'hagi generat un impacte global que penso que ha ajudat a prendre consciència del moment i d'aquesta crisi global. D'altra banda, la sensació que jo tenia al principi quan va passar això, doncs era de molta confusió com tothom. Si recordeu, el Covid comença a Xina i ràpidament arriba a Itàlia i d'aquí a Espanya s'expandeix per Europa, però Àfrica és com que no arriba. Llavors, recordo molt bé aquest moment com la sensació de... En aquest moment, no sé si recordeu un text que va escriure, diria que David Trueba, que parlava de... Us imagineu que ara els europeus han d'emigrar a Europa? No? Doncs una mica era aquesta sensació. Al Marroc no estava morint ningú. De fet, a dia d'avui, les víctimes al Marroc no arriben a 200. Van tancar fronteres, això va ja de manera bastant efectiva el virus, però el fet d'arribar abans a Europa, diguéssim. I llavors aquesta sensació planejava constantment, no? La situació de descol·locació, de què ha passat, què està passant en Barcelona, què està passant en Espanya, en Europa, que jo he venit aquí a buscar-me un futur i de repente ara està tot cerrat, no? I en aquell mateix moment la connexió amb el seu país d'origen és, no?, també de molta descol·locació. Llavors, això provoca de retruc, pues, que els processos, els plans de treball quedin aturats, suspesos, com bé indica el títol d'aquest webinar, no? Si parlem de plans de treball, diria que en aquests tres mesos han estat... el que han nominat els plans de treball ha estat la incertesa i que no s'han pogut seguir, òbviament, d'una manera estricta. Han sigut més aviat uns plans de treball emocionals que de canvis efectius reals. Hi ha hagut frustracions, hi ha hagut desesperança, han sigut tres mesos aturats per a ells, que no és el mateix que per a una persona d'aquí, no? Perquè ells tenen, com sabem, un cronòmetre, com una mena de cronòmetre darrere. Han vingut amb una idea molt clara i és com de sobte, doncs, pum, s'atura tot, no? Però amb tot això, rescato la primera idea, no? No hi ha hagut incidències destacables i penso que això ha estat... positiu i una cosa a rescatar, no? A valorar també. Sí, nosaltres, així com
altres components o altres elements que podem observar d'aquest impacte. Per una banda és, bueno, el que tu deies, no? De cop a nivell formatiu tot s'atura. Sí que és veritat que es posen mesures per poder seguir amb aquells itineraris curriculars o acadèmics, però entenc que en funció d'on viuen els joves, en centres residencials, en aquest sentit, estan molt més coberts que no en el nostre, que de cop, quan tanca les portes en aquest sentit, clar, la demanda de molts joves o la queixa de molts joves és de, ostres, que jo no disposo ni de les eines per poder seguir, no? Això en els millors dels casos dels joves que tenien més inquietud per seguir endavant amb tot això. I en general veiem que s'han desorganitzat moltíssim. D'altra banda, clar, ells estan molt acostumats a estar a carrer, estan molt acostumats a relacionar-se d'una altra manera, i no només perquè són joves, sinó perquè en la seva cultura l'ús de l'espai públic també és diferent, no? I de cop que tot hagi de passar dins de casa, això també ha tingut un impacte emocional per ells, no? Vull dir, nosaltres almenys ens vam haver de passar, un cop sabíem que ja estàvem, que els teníem col·locats, entre, vale? Està molt mal dit, però que ja a nivell habitatge estaven dormint a un lloc i estaven confinats, era el estar pensant tot el dia, i ara, este què està fent allí, no? 24 hores tancat en aquella habitació. Això ens patava el cap literalment. I llavors, bueno, doncs començar a desplegar, li envio aquests exercicis, l'altre, que clar, no deu estar consumint perquè no pot accedir en això i tenia un consum important, doncs, vale, activitats esportives per poder fer a casa, vull dir, haver de pensar en tots i a veure com fas aquesta contenció, perquè realment per ells és complicat, no? I s'agreuja, a més, amb l'arribada del Ramadà, que això ja va ser com el colofón, no? Perquè, bueno, sí que és veritat que aquesta aturada general jo crec que els ha beneficiat en segons quins aspectes del Ramadà, perquè el Ramadà obliga a no seguir practicant segons quins hàbits, no? Com per exemple el consum, i el fet d'aquesta aturada i de no haver d'anar a cursos, de no haver d'estar com actius, els permet poder-se adaptar molt més al descans, als horaris dels àpats que han de seguir, que són diferents. Vull dir, en algun aspecte jo crec que sí que els hi ha anat a favor, per contra, és com una tradició, un ritual que el comparteixen molt amb la comunitat, no? amb els seus. És com per nosaltres el Nadal. I buah, que complicat, no? De cop és... Jo m'ho he imaginat moltes vegades. Imagina't que el confinament t'hagués pillat en èpoques de Nadal i no haguessis pogut anar a la cabalgata amb els nens ni a fer el dinar de Nadal amb la teva família. De cop has de trencar amb tradicions de tota la vida. No pots celebrar els Reis perquè no pots anar a comprar. Bueno, com molts matisos que et poses en segona i dius, ostres, quin impacte, no? I més si molts d'alguns tampoc tenien accés al wifi que, per exemple, tenen quan venen el nostre recurs, perquè n'hi ha molts que arriben allà amb l'ànsia de connectar-se per poder parlar amb els seus, no? I dius, ostres, para más sinri i encima passa esto, no? Això, no ho sé, tu com ho has viscut, David? Sí, jo també tenia ganes de parlar del Ramadà. El nostre Ramadà, que és el Ramadà de la comunitat musulmana, penso que ha sigut un Ramadà efectivament més tranquil i menys festiu, també, no? Destacaria aquestes dues idees. Sí que hi havia moments que, doncs això, dius, estic confinant i a sobre estic en Ramadà, i com que no tinc obligacions horàries, diguéssim, rutines establertes, perquè tota la formació se suspeix i és des de casa, i sabem que des de casa l'horari és un altre, doncs, clar, la sensació era doncs, com un largo letargo, no? Jo sí que destacaria que si per a tothom és una mala notícia no poder continuar amb la formació i la inserció laboral o no poder fer pràctiques o no poder treballar, doncs en el cas dels joves, que com hem dit abans, venen amb un cronòmetre, tenen una pressió familiar darrere, un temps limitat per aconseguir emancipar-se i funcionar de manera autònoma, doncs aquest fet ha provocat moltes situacions de baixón i estancament, no? En alguns casos, en el nostre cas, ha calgut el suport de la figura del psicòleg per telèfon,
que ja en, alguns, en altres plans de treball ja era una figura que contemplaven, però sí que han hagut situacions de uau, este se derrumba aquí, no? I de demanar un suport, no? En aquest sentit. També tutories enfocades molt en donar la volta a la situació, obrir l'opció de viure la crisi com una oportunitat, aprofitant per treballar altres aspectes més quotidians que en el dia a dia queden més amagats. I també destacaria que ens ha permès que hi hagi més cohesió de grup, la veritat. Suposo que tothom al final pren consciència. Es que voy a tener que convivir contigo, ¿no? No me queda otra, no puedo ni salir a la calle, ¿no? Nosaltres hem viscut experiències xules. Al pis assistit, a les 8, religiosament, sortia tothom a aplaudir als sanitaris i a tothom, no? Per extensió, als educadors i integradors i professionals que estaven, treballadors socials que també estaven allà donant el callo, no? Hem pogut rescatar també experiències de voluntariat amb el Banc d'Aliments, que, com sabeu, pues, s'ha multiplicat per 10, no? La demanda. En el dia a dia, també coses que hem canviat que m'agradaria destacar, pues, hem flexibilitzat molt el funcionament, els menús, l'horari, el propi ramadà, no? Ens hem adaptat, hem canviat dinàmiques, s'ha estat informant en tot moment als joves, penso que això era molt important, perquè al principi també tenia la sensació que estaven més preocupats com els professionals que els xavals, no? Perquè teníem tanta informació de que això iba a ser el fin del món. I, bueno, penso que anar informant, convidar els xavals a mirar les notícies, no? Ja no només per aprendre la llengua, sinó per una qüestió de... està passant, no? I veiem que realment estaven connectats, estaven prenent consciència gràcies també al que deia abans, no? De que a tot arreu tothom anava a una, no? I llavors, arribats al moment aquest del desconfinament, és una altra etapa, perquè també està costant una mica, perquè no, les normes no tothom les entén, hi ha moltes contradiccions, no? Llavors, doncs, imagineu-vos l'escena, no? En el pis assistit estàs dient no pots sortir i la gent surt al balcó i veus allà tothom passejant, no? I dius, a veure, en què quedamos, no? Això costa d'entendre i amb això també hem de conviure. Però bueno, jo en resum penso que ens n'hem sortit, no hi ha hagut greus danys col·laterals i penso que el repte ara és poder recuperar aquest temps perdut, no? I per això estem ara aquí parlant d'això, no? No sé si tens alguna idea més d'aquesta part. Paula, jo podria afegir-te... perquè hi ha una pregunta que està pel xat i penso que amb el que esteu parlant té certa lògica també posar-la aquí, que quan has parlat abans de que els nens estaven col·locats, no? I que havien fet recursos personals i a més, sí que també pregunten abans, doncs, on han pogut estar, si també han hagut dispositius facilitats per l'administració, també entitats, o si en cas d'una xarxa informal i que... Si hi havia una temporalitat o no, vale? Doncs en relació doncs, això, els recursos personals, però també s'han complementat. Vale. Jo us parlo dels que jo he conegut, dels casos que nosaltres portem. Per una banda, els que ja estaven, que tenien un recurs d'habitatge com els albergs municipals, que en teoria tanquen durant el dia, nosaltres ens vam passar la primera setmana fins que no vam tancar el centre i no el vam acabar de reajustar, que el teníem obert perquè no sabíem com això respiraria. No ens atrevíem a tancar el centre si realment no es trobaven, no trobàvem recursos per aquests nois, no els anàvem a deixar carrer, no? I aquestes coses es van anar reajustant, tipus. Per exemple, els albergs van decidir que obrien durant tot el dia perquè els joves no haguessin d'entrar i sortir i poguessin quedar confinats allà. Doncs els que estàvem aquí ja els teníem. Per altra banda, sí que s'han obert dispositius. Si us va obrir el de la fira, és veritat que els joves... No va haver-hi una bona rebuda per part dels joves. Era tot un procés, l'explico molt per sobre per qui no el conegui, però s'havien de fer
s'havien de fer unes dutxes quan arribaven, bueno, una exploració física, que això era molt normal, però llavors se'ls retirava la roba, se'ls guardava la roba que ells duien, se'ls posava un xandall que era per tots el mateix, els espais eren molt diàfans i tot amb molt poca intimitat, no es podia permetre el consum en cap cas, llavors sí que va haver-hi com molta resistència per part dels joves i en resposta d'això es va obrir un altre dispositiu amb un gat, que David, tu després ens ho expliques, sí. Però aquest dispositiu ens va resoldre bastants casos bueno, com molt, molt això, no? Molt vulnerables. En aquest trànsit vam aconseguir poder, bueno, vam aconseguir unes places a unes pensions que van estar allà durant uns dies i els altres, per exemple, molts joves, ja us dic, vull dir que tot ho vam anar com construint plegats amb els joves, per això dic que estic màxim agraïda, perquè a la que vam començar a donar aquesta informació, ells mateixos ja van com anar desplegant totes les opcions que tenien. I això també és una cosa que ens ha fet reflexionar moltíssim, no? De, hòstia, no ens podem casar amb una única versió de les coses o perspectiva, no? Sempre veiem aquests joves des d'un punt de vista i de cop passa alguna cosa, i se t'obre un escenari diferent en quant als seus recursos propis, que sembla que mai apel·lin a ells, i en quant a una xarxa social que, per més precària que sigui, en aquest cas sí que ha donat resposta, no? Tenim joves, per exemple, que han marxat de la ciutat perquè s'han confinat a casa d'algun familiar o d'algun conegut de la família del Marroc que no està disposat a atendre'ls durant tot l'any o a tenir-los permanentment a casa seva, però en una situació així sí que han respost. O alguns altres directament en cases ocupades, en pisos ocupats d'amics. Vull dir, s'han aglutinat amb la seva tribu, no? Vull dir, cadascú ha anat... I la realitat és que en una setmana estaven tots que ja ens havien dit jo me quedo aquí, per això deia que alguns en uns llocs molt més dignes que d'altres, no? Entenent que el ventall de possibilitats quan baixem en aquesta extrema vulnerabilitat, va d'aquesta pel·li, o sigui, parlem d'això. Crec que així ho veuré com respost. Sí. Sí, sí, crec que sí. Una cosa que a nosaltres ens ha fet reflexionar molt sobre això és en quin lloc posem aquests joves, o sigui, la resistència que ells tenen, que això ja ens n'hem adonat moltes vegades, però ara encara ha quedat com més a sobre la taula, no? La resistència que tenen a admetre de que disposen d'algun recurs. Això està en obert o expliquen que tenen alguns recursos, passen com al final de tot de la cua a l'hora de rebre ajudes, no? Llavors, et planteges, ostres, per què ens menteixen? No menteixen perquè sí, no amaguen la veritat perquè sí. Hi ha una intenció positiva darrere de no explicar tot el que poden arribar a tenir, que és el ser vistos, ser reconeguts i ser atesos, que és algo molt elemental. I el sistema està tan precari, el nostre propi sistema està tan precari, ens costa tant poder oferir coses a tots, que ells tenen aquesta sensació, com diga que tengo un amigo de la família, que jo ja no formaré part de les llistes d'aquests recursos d'habitatge. I això fa reflexionar, no? En quina precarietat també els posem nosaltres en aquest aspecte i que aquest paradigma l'únic que fa és com mantenir aquesta mentida o aquesta distància que a vegades sentim amb ells, no? Que dius, és que no acabo de saber tota la veritat, que és tot molt més humà el que hi ha al darrere, no? Mm-hmm. Penso. Vale. Vale. Si hi ha més preguntes, tu vas dient, sí, sí. Maite. Sí, sí, no us vaig avançant, sí, us vaig introduint. Si sé que és alguna cosa que potser tocareu després, me la reservo, amb permís de tothom, i us la col·loco més endavant. Vale. Vale. Com la Paula feia esment a l'experiència de Montgat, i estem parlant ara precisament d'això, de noves respostes i nous reptes, doncs jo la setmana passada vaig tenir la sort, l'oportunitat de conèixer de primera mà el recurs de Montgat, que és un recurs residencial que l'Ajuntament de Barcelona, tot i ser Montgat, obre per donar resposta a l'emergència sanitària i evitar el carrer, i l'obre a Montgat per una qüestió d'espai, de recursos, per la incompatibilitat de la que ha fet esmena la Paula a l'espai Fira,
i que ha evidenciat que és un recurs necessari, com ho són tots els recursos de continuïtat. I què ha passat? D'acollir 40 joves durant unes setmanes que havien d'estar ubicats a la fira, a consolidar un recurs propi, un projecte que comença avui, just a finals de la setmana passada, doncs està previst que tingui una durada almenys fins a finals d'any, no? Però alguna cosa serà. En tot el debat, també m'agradaria introduir un element que té a veure amb les persones sense llar, cada vegada més joves. I és l'element que presenta el desconfinament. Això que s'ha obert s'haurà de tancar. D'aquest sector de persones sense llar, sense sostre, la foto ens dibuixa que a Barcelona més del 30% de les persones provenen de fora de Barcelona. I també hi ha persones que no havien estat mai en situació de carrer. Aquesta situació també penso que es tracta d'un problema de país, un problema estructural i no només d'una qüestió de municipal de Barcelona, no? M'agradaria rescatar això perquè és un debat que no cal menys tenir, no? Llavors, si tornem enrere a la situació del 2017, quan el mapa de recursos del sistema de protecció dissenyava una situació d'excepcionalitat 2017-2018 amb l'arribada de joves migrants, la situació actual és que els serveis de primera acollida i atenció integral tendeixen a tancar-se o a reconvertir-se i que, de nou, s'evidencia que calen recursos de continuïtat per donar respostes a una situació d'embut, fruit dels allargaments de mesura a recursos de protecció, que s'ha sistematitzat durant la pandèmia i que no té una sortida, un horitzó a la vista clar que no sigui el carrer. Perquè el temps s'ha aturat, però aquests joves segueixen fent-se grans. L'edat no s'ha aturat. I penso que aquest és un punt de partida també interessant i que donaria per fer un altre webinar, de fet. Però bueno, penso que ara, si no hi ha preguntes, podríem concretar el que és la perspectiva professional i després la perspectiva més administrativa, no? El context polític. En quant a, en clau de futur, no? De què fem a partir d'ara? Sí, el que dèiem, no? Noves respostes per a nous reptes. I a partir d'ara què, no? Clar. Bueno, jo crec que el gran... Ho dic perquè portem quasi 3/4 d'hora, també, per anar... Us volia traslladar una pregunta, que era si creieu que alguna... Heu apuntat alguna qüestió, però si aquesta situació ha beneficiat en alguns joves. Bueno, això que estaves explicant també tu ara, David, d'aquest recurs, de Montgat, que es va obrir... O sigui, heu explicat que va haver resistència al tema de fira, però no el per què va haver resistència. I després, si aquesta conseqüència que va ser l'obertura de Montgat, per què no suposa resistència i sembla ser que sí que es consolida. Per poder-nos donar una miqueta de llum als que no coneixem exactament. Bé, jo personalment, estic convençut que el projecte de Montgat com a tal, les persones que han tingut oportunitat d'arribar fins allà, per a ells ha estat una oportunitat. És a dir, òbviament, és un recurs que és tancat per una qüestió de confinament, però que no està obligat ningú a estar allà. Per tant, ens indicaven que els abandonaments i expulsions han sigut pocs. I la majoria del grup ha consolidat. I fins i tot estan havent situacions de deshabituació. És a dir, estem parlant de persones que estaven en situació de carrer, moltes d'elles amb addiccions. Per tant, en aquest cas concret, penso que clarament el confinament ha estat una oportunitat, perquè en aquest sentit, gràcies, sona malament, però gràcies a que ha passat això, aquestes 40 persones, aproximadament, han tingut un lloc on poder iniciar alguna cosa. I el fet de que es pugui allargar i que no quedi en una situació d'un mes d'estat d'alarma, doncs jo personalment penso que és un aspecte positiu i que en aquest cas sí que és una oportunitat. Però, evidentment, hi ha moltes altres situacions en les que això
pues clar, el fet de... Jo estic a punt de començar a treballar i de sobte no només perdo la feina, sinó que sé que quan acabi això, aquesta feina ja no existirà, això també hi és, clar. Jo... Paula, tu què en penses en relació al tema? Perquè el que estem dient d'alguna manera és que aquesta obligatorietat de confinament pel tema de les addiccions, perquè interpreto, no, David, és que d'alguna manera sí que beneficia, perquè potser doncs, a vegades quan proposem o oferim en una altra situació en aquests joves iniciar tractaments, aquestes ofertes no les accepten. Exacte. Entenc que estem clar, parlant d'això. Jo crec que per una banda, més enllà, sí, hi havia un element com molt bàsic, que és que directament no podien accedir. Que no podien accedir a aquest consum. I això ha sigut algo realment molt impactant, no? Però jo crec que entre el Covid i el Ramadà ha sigut com un còctel meravellós per aquests xavals, no? Perquè és veritat que ells en Ramadà també fan aquesta deshabituació. Ara, jo estic amb el David, que en casos que estaven molt deteriorats, que nosaltres sí que, per exemple, els veiem a Darshabà, se't trenca l'ànima, de cop dius, buah, no? Estan nutrits, els hi brillen, els ulls s'han engreixat, han deixat de consumir, comencen a poder connectar-se amb el plaer d'altres coses sense necessitat que sigui amb aquell consum. Perquè el consum moltes vegades, en situació de carrer, no és que els connecti a un plaer hedonista, sinó un plaer de no passar fred, no passar por, no, vull dir, els protegeix d'algú molt nociu que ells viuen, no? Llavors, poder-se connectar a un altre estat, bueno, crec que els brinda una oportunitat meravellosa, sens dubte. També penso que la cara ve, bueno, i la dificultat també que tenen, malgrat estiguin guanyant, el fet de deixar de consumir el que tu deies, David, no? Vull dir, una feina a nivell d'educadors, educadores referents, psicòlegs, tots els que estem allà, perquè el deixar de consumir a molts també està implicant insomni, ansietat, moltes coses que estan allà, no? I que bueno, són l'efecte col·lateral i els acompanyarem. D'altra banda, jo crec que hi ha uns joves amb unes altres característiques que potser jo els veig molt més ubicats, que venen amb projecte migratori pròpiament, que tenen foco, que tenen missió de vida, que saben què venen a fer aquí, que aprenen molt ràpid la llengua, que inclús es relacionen de manera diferent perquè tenen unes dinàmiques molt més solitàries, si això implica allunyar-se de dinàmiques de carrer, de delinqüència, de consum. Aquest tipus de joves que piloten a un altre nivell, està en una altra dimensió, necessiten unes altres coses, el fet d'haver entrat en aquests tipus de dispositius, malgrat és veritat que tenien les necessitats més bàsiques cobertes, han trobat a faltar una atenció a les necessitats més individuals, no? Vull dir, s'han sentit a vegades inclús infantilitzats per un tipus de rutina que, bueno, que és que no hi ha més, vull dir, ho has d'entendre perquè de cop obre un dispositiu, tots sabem lo difícil que és haver d'encarregar-te d'una dinàmica de grup, que no individual, i a més d'obertura d'un dia per l'altre, no? Però sí que és veritat que malgrat a un sembla que els ha beneficiat, els altres estan ociosos de poder-se connectar amb les seves inquietuds i els seus interessos, que estan a un altre nivell molt diferent. Jo... Gràcies. Sí, David, afegeix i entrem ja una miqueta en parlar de futur o de què ens espera, per l'hora. Vale? Tanquem una mica... No volia replicar res. Penso que està ja tot dit, no? El que sí que m'agradaria és introduir nous aspectes, no? Que tenen a veure amb les respostes del sistema davant de tot això, perquè hi ha hagut moltes notícies. No sé si dona temps o si hi ha alguna pregunta o seguim per aquí. Seguim per aquí, si vols. Vale. Doncs a mi m'agradaria, per el tema factor temps també, que penso que és molt interessant analitzar totes les respostes a nivell polític, administratiu, per part del sistema, i poder reflexionar-les, no? Començo
Per mi la primera és la declaració de bones intencions. Totes elles són declaracions de bones intencions i començaria amb el paquet aquest de 40 mesures urgents en matèria social i econòmica que va sol·licitar el president de la Generalitat per fer front a la nova crisi. I en aquestes 40 mesures, la número 11, textualment diu flexibilitzar els criteris d'arrelament social per a que més de 150.000 persones en situació irregular a Catalunya, 500.000 a nivell estatal, puguin buscar feina, autoemplear-se i contribuir a la sortida de la crisi amb igualtat. Pel que fa a l'arrelament, encara no hem pogut veure com funcionen aquests processos. Vull dir, la idea és bona, es reconeix implícitament pues, que estem acollint a persones en situació irregular i benvinguda sigui aquesta iniciativa, però faltarà plasmar-la, faltarà veure-la, no? Després també ens han dit parlar dels contractes agraris a través dels col·lectius de pagesos, inicialment per a 3 mesos, amb la qual cosa era la perversitat més gran del món, i que recentment s'ha com retocat dient que era per 6 mesos amb possibilitats d'obtenir el permís de treball. No? Això sembla una mica com els vaivenes de tots els caps d'estat davant d'aquesta crisi, no? Que ningú molt bé sabia que les rectificacions eren constants. No? Però sí que jo aquí em quedo amb la idea de que, per desgràcia, el que estem evidenciant és que és impossible l'adquisició a llarg plaç dels mateixos drets i deures per als joves migrants que per als joves nascuts aquí. Sembla com que el que interessa avui en dia no és la cura de les persones, sinó no és la cura de les persones, de les persones a la seguretat d'accés al món laboral, sinó més aviat ocupar durant un temps aquestes persones i aprofitar-nos d'aquesta força de treball. M'explico? Mm-hmm. Això, doncs, bueno, és una reflexió. Hi ha un altre tema, que és el de la sentència 110/2019 del Tribunal Suprem sobre la segona renovació del NIE, que textualment assenyala que per obtenir la renovació la renovació de l'autorització al règim ordinari per a aquest tipus d'autoritzacions, la segona renovació del NIE, o sigui, al cap d'un any, és necessari comptar mensualment amb una quantitat que representa el 400% de l'IPREM, o sigui, un sou de 2.500 euros. Això genera una inseguretat brutal. És una contradicció haver invertit durant tant de temps en aquests joves quan són menors d'edat i després amb el sistema de protecció per a joves extutelats per després desvincular-nos, tancar portes a la seva regularització. Per altra banda, hem vist com la prestació d'ajuda a extutelats de 6 mesos s'ha allargat a un any i amb possibilitats de 3 anys, però per altra banda tenim una sentència que diu que per fer la segona renovació no necessites una prestació, sinó un contracte de treball. I sabem el que significa això, que està lluny. Llavors, doncs constantment estem aquí combinant les bones intencions amb la realitat, no? Per últim, hem sentit parlar de la pròrroga de 6 mesos a la renovació de documents. Això està bé perquè és com que, vale, és quieto parado, però està bé per la gent que ja té un document, però per la gent que està a punt de fer 18 anys o no ha iniciat aquest tràmit, és un problema també. Llavors, constantment estem amb aquesta tessitura, no? Què volem, no? I això ens desconcerta, i si ens desconcerta a nosaltres, pues com ho transmetem amb ells, no? Que són, ells confien en nosaltres. Per això és molt important, quan donem missatges, doncs, saber molt bé què diem, per no generar falses expectatives, perquè per defecte en la nostra professió, a vegades, actuem com el de, hòstia, pobrecito, no? De bon rotllo, no? I estem fent més mal que bé. Llavors, això també és una altra reflexió, però bueno, em sembla que m'estic allargant una mica. D'alguna manera, bueno, ens has fet tot un context de tots els reptes, no? I la situació del context social i polític, no? I d'alguna manera també has apuntat tot el tema que suposa l'acompanyament i quin paper haurem de tenir els professionals tenint en compte tot aquest context.
Doncs, crec que si la Paula pogués afegir la perspectiva d'alguna manera dels professionals davant d'aquest repte i en aquest context, què és el que ens podem plantejar de cara de futur. Vale, quatre claus en plan rapidíssim. Bueno, jo crec que el gran repte és poder acompanyar per una banda la incertesa, acceptar-la, assumir-la, i és, no sabem què passarà demà, no sabem quin impacte a llarg termini ni a mig termini tindrà això. I aquí crec que hem de ser molt honestos amb aquests joves, fer-los protagonistes dels seus processos, no deixar-los al marge de la seva realitat, poder-los parlar de que això existeix i de que això és així i que, malgrat tot, seguirem allà sempre que puguem, no? Oferir aquesta incondicionalitat educativa malgrat la incertesa. I enfront aquesta incertesa, molt acompanyament, molta contenció emocional, molta comprensió. I, per exemple, algo que a mi em sembla molt important, agafar-nos de la mà a les treballadores socials, per favor, i a totes les persones que creiem que són expertes en tenir una visió més meta a vegades, no? de la legislació, de l'estat dels recursos de la xarxa, no? Que ens ajudin a filtrar, a estar informats, sobretot, de com evolucionaran les coses, de quines oportunitats tenen aquests joves, quines se'n poden obrir, filtrar la informació i poder oferir això i orientar als joves, que moltes vegades van com pollo sin cabeza perquè no entenen quin ha de ser el pròxim pas en les coses ni poden anticipar-se. Per l'altra banda, crec que oferir aquesta informació els dignifica. També crec que és molt important reconèixer, poder donar gràcies després de tot aquest esforç que han fet, que han posat. Bueno, jo crec que han demostrat un pensament col·lectiu, un gran esforç. Moltes vegades ells no li donen prou valor a la pròpia salut, i crec que aquí s'ha posat, no, com en joc la cura dels altres a través de la pròpia cura. Crec que és bonic que els hi puguem donar gràcies per això. Crec que això passa molt poques vegades, i aquest reconeixement és com que ens sana a tots com per dins, no? Sentir que algú t'agraeix alguna cosa, i crec que és important poder-los connectar en això. Què més? Si vols, sí, vols afegir alguna cosa? Una última cosa que em semblava important. Crec que tot aquest nou mapa que ens han obert sobre ells com a individus, no? De que ens han mostrat aquestes noves capacitats que tenen, davant l'estigma que moltes vegades arrosseguen aquests joves, i que l'anem comprovant en el dia a dia perquè sembla que vagin llueve sobre mojado moltes vegades, crec que ens han posat sobre la taula unes maneres de fer i de gestionar-se des d'un punt molt diferent, que pels que intervenim cada dia i els acompanyem, crec que ens dota d'una eina educativa brutal per poder demostrar-los, quan arribi un moment futur, de que ells han sabut fer les coses d'una altra manera, des d'un altre lloc, no? El no consum, el pensar en l'altre, el protegir-se, el poder pensar... Bueno, crec que moltes coses ens han posat en jaque i que ells han respost molt bé, i tenir com a l'esquena, no?, tot aquest coneixement per poder dir, sé que aquesta capacitat la tens perquè allà ho vas demostrar, no? I no invalidar-los amb això, no? Fer-los com pujar-los a llindada. Són adults, perquè molts d'ells ja estan transitant cap aquí, no? I a vegades els infantilitzem inclús amb el que creiem que no podran arribar a fer. Crec que això és meravellós. Molt bé, moltes gràcies, Paula. Tenim una pregunta, Paula, David. Jo us he estat escoltant. Són moltes persones connectades. Jo us animo que aixequeu la mà i que pugueu compartir la vostra experiència, les vostres vivències, i que tot sigui més enriquidor per a tots. Aixequeu la mà i us activo l'àudio i cap problema. Paula, mira, la Maria ens pregunta, moltes gràcies, Maria, diu... Donant per fet que la pandèmia ha accentuat la situació de vulnerabilitat d'aquests joves, pregunta, creieu que el govern posarà més mesures que abans perquè puguin sortir endavant? Et dic el que m'agradaria que passés o el que crec que passarà? Bueno, les dues coses. Les dues coses.
Mira, jo tinc molts dubtes, o sigui, sí, tinc dubtes. Crec que no m'imaginava que passés el que ha passat, per tant, per una banda, crec que si jo com a professional no m'agafo a aquesta fe, aquesta esperança de creure que un món millor és possible i no hi lluitem per això, apaga i vámonos. ¿Vale? Ara, m'aterro molt a la realitat i és que som uns professionals que estem acostumats a treballar amb uns estrats molt superiors. O sigui, m'imagino l'escala de necessitats de Maslow, la piràmide de necessitats, i jo me n'adono que moltes vegades estem treballant en el dia a dia coses que estan molt per sobre a les necessitats més bàsiques, quan aquestes encara no estan cobertes. Estem fent que un jove vagi a estudiar quan acaba de passar la nit al carrer, ve a l'Arxabab a esmorzar, a dutxar-se per fer bona impressió i se'n va cap a l'escola. Per mi, això és una situació estratosfèrica i que, tot i així, ens hem d'aturar? No. Ens ha d'agafar la pena? No. Tira milles, no? Ens hem d'agafar com a una missió de vida, a un per a què, a un motiu, i crec que m'agradaria pensar que sí que canviaran coses, que s'ha visibilitzat la vulnerabilitat d'aquests joves. Crec que si hi ha resultats o respostes, seran lentes i que nosaltres ens hem de mantenir allà al pie del cañón. No ens queda altra. No, David, tu què creus? Sí, el David, a veure què ens vol afegir. Bueno, estic totalment d'acord. Jo només afegiria que si al principi de tot la Maite parlava que la pandèmia evidencia les desigualtats, doncs que nosaltres com a professionals hem d'apuntalar a que aquestes desigualtats desapareguin, que hi ha el dret a la ciutadania i que és una qüestió de drets i que aquestes persones tenen drets i hem d'entendre-ho així i transmetre-ho així, perquè també ells mateixos, les persones que són les protagonistes del procés, no venim a salvar vides, venim a acompanyar processos, no? Doncs que aquestes persones també siguin conscients de que tenen aquest dret. I per això és molt important aquesta vessant de la nostra professió, de lo social, que és la de reclamar i denunciar també quan és necessari, quan hi ha aquesta vulneració de drets tan evident i que en aquest context de pandèmia s'ha evidenciat més que mai. Sí, crec que això és una capa més o un rol més, una funció més que hauríem d'incorporar com a professionals, els qui no ho haguem, qui no ho incorpori, però que crec que és important el poder estar en una dimensió més micro en el nostre dia a dia, però també passar a ser agents actius i poder traspassar tota aquesta informació del que està passant i del que creiem que serien claus o necessitats que per nosaltres serien positives rebre per part de l'administració i de qui sigui, que estigui per sobre nostre, vamos. Tenim una mà alçada del Jorge González, no sé si la Núria pot activar el micro. Ara t'activo l'àudio, espera't un segon, jo li dic àudio, micro. Sí, aquí. Triga una mica. Un segon, Jorge. Tens la mà, eh? Però t'estic posant... A veure, pots parlar? No, encara no. No, té el micro desactivat. Sí, doncs. No sé. Espera't un segon. A vegades em fa cas, a vegades no, Jorge. Són coses de la tecnologia. No puc... Ai, quina pena. Jorge, si no, si vols, ens ho pots escriure per xat. I no, però espera. Mentre provem el tema de l'àudio, si no, mentre esperem i anem fent. Ara li volia escoltar la... Ara, ja està, Jorge, ja està. Sí, hola, Jorge, bona tarda. Buenas tardes. Buenas tardes, Jorge, bienvenido. Muchas gracias, mi nombre es Jorge González, soy de la Fundación Evero, soy director de una residencia de mayores en el área de Supera Yoga. Y bueno, estaba escuchando a Paula, a David y a Maite y escuchaba un poco las reflexiones sobre lo que nos había pasado a todos frente al COVID, ¿no? Y cómo hablamos, o las vivencias que habíamos tenido, cómo habíamos vivido todas estas situaciones como educadores. Y quería como hacer una aportación de cómo nosotros como entidad lo hemos vivido, ¿vale? Una de las cosas que he analizado durante todo este tiempo es que el COVID ha puesto a prueba la entidad
la capacidad de respuesta que tenía como entidad frente a una crisis como esta. Y cabe resaltar que la fundación, pues, con su grupo de directores, creo que ha dado una respuesta contundente a tal situación. Una de las cosas que se nos presentaba al principio, y era lógico, era la protección inmediata de tanto de los jóvenes, ¿no?, del recurso como los educadores, y se nos presentaban cosas como qué debemos hacer, qué protocolos tenemos que seguir, qué necesidades que muchos sufrieron, muchas entidades sufrieron sobre el tema de los IPIs, y nosotros era autoabastecernos, comprar IPIs y tener un modelo de seguridad dentro de las residencias y dentro de los recursos acorde a lo que nos exigía el COVID. Yo creo que empezamos nosotros por ahí y fuimos como muy contundentes. Ya con referencia a lo que hemos vivido dentro de las residencias, en este caso como la mía, que tengo una residencia de 16 jóvenes, de 18-21, era intentar vivir dentro de una normalidad toda esta situación. Lógicamente con todos los intereses, las necesidades de los jóvenes a nivel de protección psicológica, etcétera, etcétera. Y la idea era llenarlos de medios para que pudieran continuar sus procesos normales. En este caso, nosotros pues, buscamos voluntarios de diferentes entidades para continuar con las clases, tanto de inserción laboral, clases de castellano, clases de catalán, y nos volcamos también los profesionales a dar ese mismo, utilizando, ¿no?, los medios en red, ¿no?, para poder trabajar con ellos. Ha sido excelente. O sea, nosotros hemos tenido los jóvenes estudiando todo el día. Y practicando nuevas tecnologías, que es lo que a ellos les gusta, ¿no? ¡Qué maravilla! Exacto. En mi caso, yo trabajo en una residencia que se llama Cangual, que queda en Mataró, y nosotros tenemos, es como una granja escuela, nosotros sembramos productos agrícolas, es una prueba que tenemos desde octubre, y continuamos los procesos iguales. Yo tengo 16 chicos, seguíamos sembrando, seguíamos viviendo, continuamos procesos normales. Teníamos los espacios para que ellos hablaran con sus familias en Marruecos. Creo que nosotros no hemos vivido toda esa angustia del COVID que de pronto se han podido vivir en otros recursos. De hecho, se generaron otro tipo de lazos entre los mismos jóvenes y a nivel social, porque participamos de unos grupos en la comunidad dentro de donde nos encontramos ubicados. Y estábamos colaborando en un programa solidario de La Vanguardia que se llama Comer Contigo, y donábamos todos nuestros productos, o cada jueves nosotros entregamos nuestros productos a Barcelona para que familias de escasos recursos puedan alimentarse. Entonces, en realidad, nosotros hemos continuado con los procesos, no hemos tenido, digámoslo así, dificultades en este aspecto, Y creo que lo tenía que resaltar. En el tema de, por ejemplo, cuando escuchaba de que si algunos procesos se habían truncado o se habían parado, en este caso nosotros no. Nosotros trabajamos con una empresa de inserción que se llama Dicaya, buscamos la inserción laboral de los jóvenes y tenemos un programa que evalúa jóvenes de nuestra entidad para insertarlos laboralmente. Y este programa continuó igual. Tenemos unas residencias de mayores, de jóvenes trabajadores en Tarragona, y los jóvenes continuaron trabajando, lógicamente con los cuidados que se tenía que tener con referencia al COVID, y continuamos procesos normalizados, tanto de estudios como de trabajo. Entonces, quería como resaltarlo, ¿no? De que a veces hay unas historias un poco difíciles y otras que de pronto son un acierto por la manera en que se ha abordado el problema. Sí, total. Exactamente. Yo creo que una de las cosas que sí tenemos que analizar ahora, y era precisamente lo que decía David, es algunas cosas que nos van a dificultar los procesos con los jóvenes. ¿Qué sé yo? El 400% del IPREM, pues todos estamos un poco preocupados por esa situación. Yo creo que se tendría que crear alguna comisión de alguna manera para luchar porque, por ejemplo, esta ley se derogue, es que es no podemos trabajar de esta manera, ¿no? De hecho, los chicos están muy preocupados por esta situación. Algunos que están en el proceso todavía de estudiar para tal vez poder conseguir trabajo tienen esa preocupación de que les pueda pasar que no puedan renovar su documentación. Yo creo que hay que incidir en todas estas cosas. Pero quería decirlo que frente a la situación, yo creo que hay que resaltar el gran trabajo que hicieron muchos directores y muchos educadores y que lo están haciendo todavía.
y que realmente han dado respuesta a las necesidades de los jóvenes o a esta, por las personas que nosotros estamos trabajando. Hay mil historias fabulosas de educadores volcados ante la gravedad del asunto e intentando que los chicos continuaran con sus procesos normales. Yo quería como resaltar un poco esa situación. El Ramadán para nosotros, yo creo que yo llevo muchos años trabajando con este colectivo y para mí yo creo que ha sido el Ramadán más maravilloso que he vivido. Porque es una época de reflexión, de tranquilidad y nunca lo había vivido de esta manera. O sea, los jóvenes realmente han vivido un Ramadán pleno, tranquilo, reflexionando, con sus espacios para rezar, con su momento de reflexión ante la situación que se está viviendo en el mundo. Yo creo que no, he vivido otro tipo de sensaciones y por eso yo quería compartirlo con ustedes, que hay experiencias que están muy bien. Qué bien. Muchas gracias, Jorge. Muchas gracias. Muchísimas gracias, Jorge. De hecho, algunos de mis chicos han pasado por Dar Chabal, como el Asad, y bueno, me imagino que tú le conoces. Y es el, quería decírselo a la Paula porque es uno de los líderes que lleva la parte de agricultura de nosotros. Y es ¡qué alegría! Y es el que está haciendo más aportes, entrega los pedidos a Barcelona de que estamos regalando, las lechugas, y bueno, es fabuloso lo que hemos vivido. Pues nada, que muchas gracias por las aportaciones, muchas gracias porque nos dan otra vista, otra visión de lo que se está viviendo y de verdad que continuaré participando si se puede de estas charlas, ¿no? Muy bien, Jorge, gracias, Jorge. Muchas gracias a ti. La verdad es que Paula, David, nos están llenando muchos comentarios, las gracias, la enhorabuena, qué charla más interesante y ojalá que hubiera más gente como vosotros en el campo de batalla. María nos hace una reflexión interessante que dice que, bueno, diu, estic totalment d'acord en que a diferents nivells que aquesta gran amenaça, com pot ser la Covid, ha estat i serà una oportunitat i com a professionals hem de saber-ho llegir, detectar el què i actuar segurament no com ho teníem planificat. I aquí diu una cosa que és molt certa, no? Tots ells han estat a l'altura i ara ens toca també estar-ho a nosaltres i sobretot reivindicar-nos com a serveis essencials, no? Suposo que esteu d'acord. Sí, totalment. Sí. Bueno, jo us vull animar. Hem tingut unes experiències molt, molt de la Paula, molt del David, molt acompanyades per la Maite. No sé si de tots els espectadors que esteu voleu aprofitar a compartir algun dubte, alguna consulta. Però, bueno, portem més d'una hora de webinar. Jo crec que ha estat molt, molt, molt interessant. Torno a donar les gràcies a la Paula, al David, a la Maite. No sé si, Maite, tu vols afegir alguna cosa. Bueno, sí, d'alguna manera el que volíem era poder això, no? Tenir un espai per compartir, doncs, com ha fet el Jorge, animar tothom a això, no? A de socialitzar una mica el saber, perquè de vegades, si no ens quedem també amb les impressions de vegades, els mitjans de comunicació, fins i tot les xarxes, acostumem a difondre més el que no funciona i que n'hi ha hagut també amb dificultats, companys que, professionals que també han fet denúncies de situacions que no s'haurien d'haver donat, però d'alguna manera el fet de dir, intentem fixar-nos en tot el nostre potencial, en el potencial que tenen els nanos, o que també la Paula David estaven dibuixant, no? Aquestes que ens han fet incorporar unes noves ulleres, una nova perspectiva, per tant, aquest també compromís professional per seguir formant-nos, per seguir observant, analitzant i autoavaluar-nos també per tal de millorar l'atenció que donem a aquests projectes. Sí que és veritat que tenim una situació complexa, que caldrà estar molt atent i és veritat també el que deia el Jorge, que cal d'alguna manera doncs, tenir espais de construcció de saber, com és la universitat o també d'altres aspectes de col·lectius professionals, que en aquest moment doncs, també estan doncs, reivindicant, indicant també i aportant també visió i propostes doncs, a qui ha de prendre les decisions. Perquè, com deia el Jorge, algú que ha pres decisions que sembla que han anat bé, però sabem que hi ha decisions de caràcter tècnico-polític que afectaran la nostra tasca professional i també el futur d'aquests nois i noies. I, per tant, doncs, aquests espais han de ser per això, no? Socialitzar el saber, intercanvi de coneixement i també doncs, per posicionar-nos a nivell comunitari doncs, de cap a on han d'anar les coses. No? Tenim d'alguna manera aquest compromís, no? Que els demanem a les persones que tenim que moltes vegades no tenen temps. Doncs en aquest sentit, doncs, agraïm moltíssim la participació
convidar a qui estigui en procés de formació a formar-se en aquests àmbits perquè són necessaris i per part nostra, que no sé si la Paula i en David volen afegir alguna cosa més, tornar-los a agrair doncs, a la seva proximitat, la manera, bueno, la seva autenticitat també i aquesta veracitat, no?, a l'hora d'exposar doncs, les seves experiències. Molt bé, jo també. Moltes gràcies a vosaltres. Us dono les gràcies als 40 i pico participants inscrits que tenim de diferents fundacions, entitats, des d'aquí, des de la Facultat d'Educació i Treball Social, la Fundació Pere Tarrés. Us agraïm a tots la vostra assistència. Esperem veure-vos aviat. Cada dijous estarem aquí a aquesta hora. Teniu la informació a l'agenda de la facultat. Qualsevol dubte, contacte que tinguéssiu, doncs jo tinc el contacte de la Paula, del David, de la Maite. Així que res, que heu de passar una molt bona tarda. D'acord? Molt bé. Molt bona tarda. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu. Que vagi bé.